Soc Anna Cabré i actualment soc directora honorària del Centre d'Estudis Demogràfics. N'he estat la directora durant més de 30 anys, des de la seva creació l'any 1984 fins que em vaig jubilar el 2015. Ha estat un privilegi indescriptible poder contribuir a la creació d'aquesta infraestructura de recerca que és un lloc harmònic, creatiu i rigorós. La meva vocació a priori no era de ser investigadora, sinó més aviat de ser docent. Però de fet, ja que celebrem el Dia de la Dona i la nena investigadora, jo diré que la meva vessant investigadora va començar quan era nena, perquè tant el meu pare com la meva mare, quan feia segons quines preguntes, em deien pensa. Això no n'hi ha prou per fer una investigadora, però sí per fer una pensadora. És a dir, algú que creu que pensant, reflexionant, cercant més informació, acabarà trobant respostes a les preguntes que es plantegen. Després, més endavant, la vida em va portar a interessar-me pel tema de la demografia en una època en què això m'afectava directament, per exemple, a través de preocupacions ètiques sobre la fecunditat, sobre el nombre de fills que havia de tenir i quan, i si era realment un servei a la societat o no ho era. Això em va portar a voler investigar, voler trobar respostes a les preguntes, inclús per a la meva pròpia acció. Després ja vaig entrar a la carrera docent, perquè a mi el que m'interessava i m'ha interessat sempre és la gent, poder ensenyar el que jo sabia, poder ensenyar a la gent a pensar, i a pensar en demografia perquè era el meu tema. I va ser com després d'haver-me format a França, vaig venir aquí a Catalunya, que em vaig trobar per primera vegada amb una demanda social per fer investigació, avui n'hi diríem consultoria, però jo crec que era investigació sobre el que passava a la societat catalana en un moment en què amb prou feines hi havia dades ni estudis previs des de feia molts anys. I això em va portar, per demanda de la societat, a fer petites investigacions, després més grosses, i a interessar-me en particular per la demografia de la societat catalana. Jo al llarg de la meva vida he tingut 3 temes principals, un que és que el podríem resumir com el sistema català de reproducció, que respon a la pregunta com pot ser que Catalunya, el català i la identitat catalana persisteixin en una població que contínuament importa aproximadament el 50% de cada generació. Aquesta pregunta dona lloc a una de les meves investigacions. L'altra és el tema de la nupcialitat. Jo crec que és potser el tema demogràfic menys estudiat des de la demografia, però que en canvi és cabdal perquè és aquell on segurament les societats i els individus intervenen més. Aquí en particular m'he interessat pel tema dels desequilibris en allò que en dèiem mercats matrimonials i que jo he vist quasi desaparèixer aquests mercats al llarg de la meva trajectòria, o almenys desestructurar-se. Aquest és un altre tema. I el tercer ha estat la demografia històrica i en particular el meu últim gran projecte, en el qual encara estic ara, que és els 5 segles de matrimonis, la creació d'una gran base de dades amb tots els matrimonis de la diòcesi de Barcelona de 1451 fins a 1905. Vull dir que m'alegra moltíssim veure que el Centre d'Estudis Demogràfics avui dia té tantes investigadores joves i potents, intel·ligents, meravelloses. Quan jo era directora no ho vaig arribar a aconseguir, no en aquesta quantitat, però sí vull dir que al Centre d'Estudis Demogràfics sempre hi ha hagut dones formades en demografia, no sols, en altres coses, molt potents també, i que han escollit per crear aquesta infraestructura d'investigació que és el Centre d'Estudis Demogràfics des de llocs molt importants, començant per la gerent, Hermínia Pujol, que juntament amb Teresa Antònia Cosidó o Inés Brancó són doctores en demografia, o per altres dones que tenen papers cabdals com Soco Sancho, Teresa Minacho,
Eulàlia Camps o Anna Turo, formades totes elles en demografia, sense les quals el centre no seria el que és. O sigui que tenim les investigadores i, a més, tenim totes les dones, diríem valentes, perquè a vegades cal ser-ho, que fan funcionar aquesta casa.